Què tal, amics? Com esteu? Benvinguts. Avui us parlo, com és de suposar, de Sant Jordi, que el celebrem ja. Aquí el teniu amb un dibuix molt maco del polifacètic Carles Vivó, que és maco. Bé, Sant Jordi és el copatró de Catalunya, l'altre patró és patrona, és la Mare de Déu de Montserrat. D'on ve l'origen de que Sant Jordi comenci a ser considerat el patró de Catalunya? Perquè després veurem que els catalans no teníem a Sant Jordi. Tot ve de la batalla d'Alcoràs, que això està a Osca, l'any 1096, quan el rei Pere I d'Aragó demana ajuda a Sant Jordi, que és conegut cavaller, que va ser màrtir per defensar les creences cristianes, li demana ajuda per combatre els moriscs a la batalla d'Alcoràs. Era una batalla que la tenia totalment perduda i es diu la llegenda que el mateix Sant Jordi es va aparèixer. Bé, això ja és molta llegenda, és molt d'imaginar, però la realitat és que Sant Jordi sembla que va intercedir amb el rei de la corona d'Aragó. Aleshores, com a agraïment, el rei Pere I funda l'Orde de Sant Jordi d'Alfax. Si vosaltres aneu a l'Ametlla de Mar, abans a mà dreta hi ha tot un castell allà que commemora això. Bé, i ja el 1281 Pere el Gran incorpora la creu de Sant Jordi al seu escut. Aquí veiem la creu de Sant Jordi, que comença a ser la insígnia de cavallers, vaixells, també reis catalans, i arracona Sant Martí com a patró de la cavalleria catalana. Vosaltres recordeu qui era Sant Martí. Sant Martí de Tours era aquell, explica la llegenda, que quan entra a Tours, Sant Martí veu a un senyor pobre a l'entrada i mort de fred, no tenia res allà. I Sant Martí el que fa és tallar la capa i li dona la meitat de la capa al pobre. Bé, doncs Sant Martí era molt estimat pels catalans, de tal manera que fixeu-vos vosaltres quantes ermites o esglésies parroquials estan dedicades a Sant Martí i quantes estan dedicades a Sant Jordi. Mireu, aquest és l'escut de Sant Jordi Desvalls. És l'únic municipi, enfoqui aquí, senyor Cambra, és l'únic municipi de Catalunya dedicat a Sant Jordi. L'altre és un poble, Sant Jordi de Cercs, que pertany al municipi de Cercs, al Berguedà. Per tant, veieu aquí com va suplir Sant Jordi a Sant Martí. Bé, després, el 1395, la ciutat de Barcelona l'escull ja la creu de Sant Jordi com a pròpia i comença a ser l'ensenya militar de l'aristocràcia i de les persones benestants. Després, en un proper vídeo, amb motiu de la festa ja de Sant Jordi, que farem properament, us explicaré una cosa que pot sorprendre, però Sant Jordi era el patró de la gente bien de Barcelona. Sant Martí, en canvi, era el patró, el qui tothom estimava de Catalunya, però que era gent pobra. Aquí tenim l'escut del Consell de Cent. El Consell de Cent, a part de ser un carrer molt conegut de Barcelona, era el que es coneixia abans com a Ajuntament de Barcelona, i es diu de 100 perquè hi havia 100 persones que eren els qui remenaven la sopa, l'olla. Bé, el 1456 les Corts Catalanes escollen Sant Jordi com a patró de Catalunya. La Santa Seu va tardar en declarar-ho oficialment el 1667 i era festa de precepte fins al 1727. Precepte que vol dir que per als catòlics era obligatori anar a missa per Sant Jordi. Aquí tenim una mica, podem explicar moltes històries de Sant Jordi, va existir realment, és tota una llegenda. Bé, aquí tenim el mapa de les terres de Sant Jordi. Ell va néixer aquí en aquesta zona que se'n diu la Capadòcia, tot això és Turquia. També hi ha una altra versió que hauria nascut a Lídia, però la més coneguda és que hauria nascut per aquesta zona de Capadòcia. La història del drac s'ambienta a la població de Silca, que és a Líbia, i el martiri a Lot, que seria aquesta zona de Palestina. Per cert, a Montblanc se l'han fet a seva, perquè les llegendes, el que és molt important de les llegendes és que un moltes vegades se les apropia, i Montblanc diuen a la gent de Montblanc que va passar allà, no us hi digueu pas que no, que si no se'ns enfadaran. Bé, la llegenda de Sant Jordi va ser escrita, ara en parlarem, al segle XIII per
Jacobo de Baratze, Jaume de la Voràgina, també es diu en català, que va escriure La leyenda dorada, coneguda també en català com a La llegenda àurea. Ell es va dedicar a escriure moltes llegendes a partir de tradicions, ell consultava també la gent i doncs tenim aquesta història de Sant Jordi, que també, a part de patró de Catalunya, és patró d'Aragó, de Castella i Lleó, de Geòrgia, de Grècia, d'Anglaterra, de Lituània, de Portugal, de Polònia, de Rússia, de Sèrbia. És patró també dels Boy Scouts, o sigui, dels escoltes. Serveix també per, quan heu de beneir una casa, per poder-lo declarar advocat, que sigui el vostre advocat quan beneieu una casa. I també és ara, més que mai, patró dels enamorats. Però en un proper vídeo ja veurem que històricament els catalans hem sempre venerat abans com a patró dels enamorats a Sant Valentí, molt abans que Sant Jordi. Bé, què ens diu la llegenda de Sant Jordi? La llegenda de Sant Jordi, vosaltres ja la coneixeu, la llegenda de Sant Jordi, passa, tal com dèiem, a Líbia, el cavaller Sant Jordi va al rescat de la princesa. Bé, la història de Sant Jordi és la següent. Com molt bé sabeu, hi ha un poble, aquest que comentàvem de Líbia, que té la desgràcia de tenir un monstre en un llac. Aleshores, cada dia li han de donar una ovella. Però, què passa? Li han de donar una ovella perquè si no entra al poble i comença a empastifar les collites amb l'alè i a part també comença a matar la gent. Doncs aleshores decideixen que cada dia li donaran un xai, una ovella. Però arriba un moment que el poble es queda sense bestiar i sorteig escullen que ha de ser una persona del poble. De tal manera que arriba un moment que l'escollida en el sorteig és la princesa, la filla del rei. I en el moment que el drac es menja la princesa, Sant Jordi apareix i el mata. Bé, la llegenda, com l'hem d'entendre? Fixem-nos, us he dit moltes vegades. En aquella època la gent explicava les llegendes, que era la manera d'entretenir el poble, però que hi buscava també un sentit catequètic. Les llegendes, no ens n'hem d'enriure mai de les llegendes perquè nosaltres, si no les entenem com eren escrites aleshores tampoc la gent entendria moltes coses que fem ara nosaltres. Hem d'entendre, per anar ràpids, que la llegenda ens vol dir: el drac significa el mal, la princesa significa el poble i Sant Jordi és la intercessió divina. Vol dir que el bé sempre supera el mal. Sempre. El bé supera el mal. Això és el que ens vol dir la llegenda de Sant Jordi. Deixem de banda si el drac va existir, si no va existir. La gent explicava la catequesi d'aquesta manera, amb simbolismes. I aquí tenim el simbolisme. El drac, el mal, la princesa, el poble i Sant Jordi, la intercessió divina. El bé sempre supera el mal. Fixeu-vos, que bonic. Sant Jordi després, havent guanyat, li dona una rosa a la princesa. I aquí una altra versió. Que és maca. Això, els que ens agraden els animals, ens acau molt bé. És molt maca, aquest dibuix. Bé, aquí teniu aquesta història. Jo l'explico de 1001 llegendes i mites de Catalunya. És un llibre que el podeu demanar a l'editorial L'Arca, a la pàgina web de l'editorial L'Arca, de Red Book Ediciones. El trobareu ara amb un 5% de descompte. Explicarem properament l'origen de la festa del llibre, de la rosa. Bon Sant Jordi a tothom, que vagi molt bé.